Les sèries setmanals, en conseqüència, també s'allarguen i en algun cas arriben a tocar ja el límit dels 70 minuts i si per les cadenes fora encara duraria més. Com a conseqüència de tot això, o paral·lelament a tot això, s'escriu cada vegada més de pressa. Els formats inflats no sempre funcionen bé o són més difícils. Cada vegada hi ha menys temps entre temporada i temporada per a preparar la temporada corresponent, etc. Durant els primers anys del segle es produeix un miratge passatger, el miratge de les TV movies, que venen potenciades per l'obligació de les cadenes de recolzar el cinema espanyol. Però és un miratge passatger. Es fan algunes TV movies, però realment el format no acaba de radicar o d'arraigar dins de la televisió espanyola i és un format que ara és, diguem-ne, supervivent, però no és un format amb clares possibilitats de futur. Però passen coses importants a final de segle. El 1999 comença a emetre's als Estats Units Lo Soprano. Lo Soprano, com sabeu, és el punt d'inflexió en la ficció per a televisió, en continguts, en reconeixement artístic. Lo Soprano estan 8 anys en antena, però a Espanya aquestes noves tendències de la televisió, sobretot la televisió nord-americana, influeixen poc al principi, perquè les sèries que van a continuar amb la consideració de la crítica, de Wire, el ala oeste de la Casa Blanca, etc., es coneixen o es veuen molt més a través de DVDs que a través de les zones. No són sèries que s'emeten amb regularitat amb les cadenes convencionals. Serà amb les cadenes de pagament que s'introduiran a Espanya els nous models de ficció que s'estan imposant als Estats Units, sobretot a partir de les cadenes de cable en un principi. Serà, doncs, a Canal Plus i a les cadenes que formen l'oferta de la plataforma on es podrà veure ja amb més regularitat aquestes noves sèries. Podríem assenyalar Crematori, que és de 2011, de Canal Plus, com la primera d'eixes noves sèries, d'eixe nou estil de sèrie produït a Espanya. Crematori representa el trencament amb un model que en les sèries espanyoles setmanals havia sigut gairebé obsessiu, buscar un públic generalista. I a més, trencar amb la manera de fer els capítols. Els capítols són ja de 50 minuts i el número de capítols, 8 episodis, trenca l'esquema 13-26, que fins a aquell moment havia estat el normal en la televisió espanyola. A partir d'aquest moment, tot comença a anar molt de pressa. A la televisió en Espanya s'assagen moltes fórmules. Són anys en què cauen a Espanya moltes sèries en els primers capítols. S'ha passat d'una certa reticència a la producció pròpia a l'excés, a una competència molt dura. De vegades, fins i tot, s'enceten sèries pràcticament sense preparació, només amb una idea i es fa tot correcuita. O quan aquesta preparació, una mínima preparació, sí que existeix, s'aposta tot a una carta i no es deixa gairebé temps per a que una sèrie s'assente. La por a un mal resultat fa que aviat ja no es contracten com abans temporades senceres, temporades de 26 o de 13 capítols, sinó només blocs curts de 6, de 8 capítols, i ja veurem si la cosa continua, si té èxit. Però això dona com a conseqüència que aquests primers capítols estan molt ben preparats, però com les continuacions s'han de fer quasi pràcticament de seguida, moltes d'aquestes sèries que arranquen molt bé, que tenen audiència, a mesura que la sèrie avança i s'entra en el segon bloc de capítols, les sèries comencen a perdre aquesta audiència i acaben morint. Si es continua a insistir, no es farà després d'un temps el temps necessari per a preparar nous capítols, sinó immediatament sense cap pausa. Mentre a Espanya ja estem ficats en aquesta voràgine, als Estats Units
Jo, si no parle bé, el problema és que tinc la boca sequíssima, però és impossible tindre aigua així. Hem demanat la botelleta d'aigua. Però això, per a la gent que participi després, estaria bé que la posareu abans que començarà a parlar. Moltes gràcies, Nieves. Gràcies. Gràcies. Perdoneu un moment. Gràcies a Déu. Bueno. Mentre a Espanya ja estem ficats en aquestes voràgines, als Estats Units els models clàssics han començat a evolucionar en una altra direcció. Les sèries, la temàtica de les sèries s'amplia amb la introducció al costat del thriller de sèries de temàtica política, sèries d'època o històriques, sèries de temàtica fantàstica, etc. Sèries en les quals els avanços tecnològics els han dotat d'un llenguatge cada vegada més cinematogràfic. La competència, a més, ha incrementat considerablement els pressupostos. Les històries són cada vegada més complexes, més riques, més adultes, al costat d'una cinematografia, la americana, cada vegada més dirigida a un públic adolescent, cada vegada també més infantilitzat. Però no sols això, també es trenquen aviat els estàndards. Ja no són obligatòries les temporades de 13 capítols. Es baixa a 12, a 10, fins i tot a 8 capítols per temporada. La sèrie anglesa, per exemple, de Valley, són sèries de 6 capítols només. Hi ha sèries ja de 3 capítols amb espai molt llarg entre temporada i temporada. Això i el fet, a més de que hi hagi molt de temps entre les temporades, permet que gaudisquen d'una bona preparació, que tinguen guions molt treballats i que tinguen també molts recursos de producció. A més, al contrari del que passa o del que passava fins fa poc amb les sèries espanyoles, les sèries es graven completes abans d'emetre's, amb la qual cosa no hi ha possibilitat de que la cadena o el productor introduïsquen canvis en l'evolució d'una sèrie quan s'està emetent, perquè s'està gravant també. I en els últims temps, actors prestigiosos no tenen cap escrúpol a participar en una sèrie. I aviat entren en joc produccions europees, a més de les britàniques, que ja són clàssiques, de llarga tradició, entren en joc sèries de països, alguns d'ells no més grans que el País Valencià, sèries daneses, sueques, fineses i fins i tot, curiós, sèries islandeses. Un país amb una població total similar a la ciutat d'Alacant. En aquest moment s'està emitint Atrapats, una sèrie, un thriller islandès. Però també franceses, italianes, alemanyes, les alemanyes amb algun format propi, com són el doble capítol de 90 minuts, o sigui 180 minuts, etc. En resum, ara és a la tele on podem veure les històries més interessants. Per a qui no l'hagi llegit, recomane l'article d'una persona no molt sospitosa de modernitat, com Vargas Llosa, el diumenge passat al País, parlant de les sèries de televisió. A més, els canals per cable o per streaming alliberen de l'obligació de veure en el moment de l'emissió o de gravar cada capítol. I una nota al marge. Tot això obligarà a revisar algun dia el mecanisme del control d'audiències, que a Espanya encara funciona amb criteris antics i misteriosíssims. Bé, la televisió, jo no he aconseguit que mai ningú m'expliqui res més enllà de que sembla que hi ha a la Comunitat Valenciana uns 300 medidors d'audiència, però no se sap res més. Bé, la televisió espanyola ha començat a adaptar-se amb una mica de retard, com sempre, a aquesta nova realitat. Quin seria el catàleg de la producció audiovisual espanyola en aquest moment? Més o menys podríem plantejar-lo d'esta manera. En primer lloc, continuen les sèries diàries. Les sèries diàries a TV3, per exemple, mantenen el format antic, el format clàssic de 25 minuts i amb descans estival. Pel contrari, les sèries diàries nacionals treballen en format inflat, és a dir, format de 45-50 minuts i sense pausa a l'estiu. És a dir, són eternes.
i s'assagen també algunes fórmules híbrides, com el cas de Centro Médico a Televisió Espanyola, que és una mescla de divulgació mèdica i de telenovela convencional, cada vegada més telenovela. En segon lloc, pràcticament han desaparegut les comèdies de situació. Les sitcoms no es fan, han estat substituïdes per sèries de comèdia de durada cada vegada més extensa. Això també és una peculiaritat molt, molt espanyola. El model seria Aquí no hay quien viva, que va estar de 2003 a 2006, però que aviat va estar substituït per La que se avecina, des de 2007 fins ara encara en audiència, que hi ha capítols que arriben als 90 minuts. És a dir, ja pràcticament el que dura un llargmetratge de cine. En tercer lloc, pràcticament han desaparegut les TV Movies com a fenomen aïllat. Pel que fa quart a les sèries setmanals, continuen algunes de format més o menys tradicional, amb la fórmula dramèdia, aquesta cosa que és mescla de comèdia-drama. El cas més clàssic és Cuéntame, però també sèries històriques. Isabel és un exemple, seguida de la menys exitosa Carlos Rei Emperador, amb un curiós salt històric, perquè es van menjar un dels personatges més interessants d'aquest període, que és Ferran el Catòlic, però era més complicat i aleshores el van substituir posteriorment amb una pel·lícula de cinema, però rodada amb mecanismes de televisió, que es diu La corona partida. Carlos Rei Emperador ja és un exemple de com la progressiva disminució de recursos que dediquen les cadenes a les sèries fa que pràcticament la major part de la sèrie siga una sèrie d'interiors i de personatges que parlen i parlen i parlen. I una cosa semblant crec que estarà passant amb aquesta última sèrie que s'acaba de posar en marxa, la de les dues reines, en les quals, a banda d'uns africans que ballen danses exòtiques, la gent parla moltíssim sobre el protestantisme, el cristianisme, etc. Parlen molt. Totes aquestes limitacions han fet impossible, de moment, un dels projectes que hi havia, que era fer una sèrie de Felip II. Jo recordo que me van demanar que fera un primer tractament, però jo la primera cosa que es vaig dir és que què farem amb lo de l'Armada Invencible? Vindrà un senyor a Palau i dirà: senyor, las naves se han hundido. Clar, si no podem fer determinades coses, les limitacions van molt en contra nostra. Però, sobretot, el que es fa ara a les sèries setmanals són thrillers o dramèdia thrillers. El Príncipe, Mar de Plástico, El Caso, etc. Són sèries que de tota manera continuen en la versió Extended Play espanyola. Són sèries de 70-75 minuts. I dins d'aquestes sèries setmanals hi ha alguna excepció, alguna fórmula original, com és El Ministerio del Tiempo, que se mou en capítols de 70 minuts. L'últim camí que s'està explorant en la televisió espanyola en aquest moment serien les minissèries, fonamentalment adaptacions literàries. A les minissèries es trenca el model de 13 o 26 capítols, que ja no era l'únic, però sí el dominant. Possiblement la primera sèrie que se planteja això és El tiempo entre costuras, sèrie de 2012, 11 capítols de 70 minuts, han seguit moltes després adaptant novel·les, La sonata del silencio, 9 capítols, etc. Tenen l'avantatge, i avantatge grandíssim per a guionista, i ho dic per pròpia experiència, de que no són històries obertes, de que tenen final. La qual cosa és que hem escrit sèries durant molts anys, agraïm moltíssim, perquè sabem que no es poden perllongar més enllà. És a dir, s'acaben quan es moren els protagonistes o quan es casen i ja no hi ha possibilitat. Tot i que no sempre és exactament així, però diguem-ne que hi ha moltes possibilitats de que la cosa sigui així. La participació en alguna de les sèries de gran format, com el cas de la Catedral del Mar, que s'ha citat abans, de plataformes internacionals, com és el cas de Netflix, farà que els 8 capítols d'aquesta sèrie de la Catedral del Mar, que té un pressupost inusualment alt per al que es fa així, tinguen durades
de 50 minuts. Almenys això m'ho han jurat a mi. Ara estan muntant, no sabem com acabarà la cosa, però jo crec que seran capítols de 50 minuts. De tota manera,